Avui volem parlar de quina és la presència femenina real entre els càrrecs de responsabilitat, com arriben les dones a aquestes posicions, si han de renunciar a moltes altres coses, han d'estar permanentment en estat de vigilància extrema per no ser trepitjades o han de demostrar sempre que són capaces d'ocupar el lloc que han aconseguit. Són preguntes que avui traslladarem a tres dones que tens al costat, que són Rosa Maria Esteve, Esther Pujol i Maite Costa. Rosa Maria Esteve és directora del grup de restauració Tragaluz, formada per una vintena de restaurants i l'Hotel Om. Esther Pujol és editora de columna del grup 62, exdirector editorial del grup. Maite Costa és doctora en Ciències Econòmiques, catedràtica d'Economia Aplicada, directora de la Càtedra de Sostenibilitat Energètica de la Universitat de Barcelona i segur que la recorden, va ser presidenta de la Comissió Nacional d'Energia, actualment és consellera d'Administració d'Abertis. Benvingudes totes tres, com esteu? Gràcies, bon dia. Parlem de les dones que manen, perquè sempre que es parla de presència de la dona en el món del treball, acabem dient, sí, molta presència de la dona en el món del treball, però poques que manin i que prenguin decisions. Vostès consideren que manen o que han manat molt? Jo mano molt. Vostè mana molt? Molt. Molt, moltíssim. Sobre quantes persones? 850. 850. Me levanto por la mañana pensando que tengo que pagar 850 sueldos. I esto es lo que me hace trabajar. O sigui, de fet, el sentit de la responsabilitat, que és una de les coses que ja està assenyalant la Rosa Maria, el pes de la responsabilitat, més que el poder. El poder, no. La responsabilitat. Maite Costa, aquest és el sentiment? Les dones, quan manen, els hi pesa més la responsabilitat que l'exercici del poder? Bueno, jo puc parlar per mi. Si pesa la responsabilitat des d'una perspectiva positiva, és a dir, una responsabilitat que porta a l'obligació de treballar i de prendre decisions correctes, els més correctes possibles, la qual cosa obliga a posar una dedicació molt intensa. I després a evitar que t'influeixin els altres i totes les pressions de qualsevol tipus que pots rebre. Esther Pujol, Costa, les dones manen d'una manera diferent, aquesta és una de les primeres preguntes que us farem, i sobretot, els hi recorden més a les dones que són dones quan manen? A mi no m'agraden les generalitzacions, les dones manen d'aquesta manera o de l'altra, jo crec que les persones manen d'una manera o de l'altra. En el meu cas no crec que jo hagi recordat a les dones que t'hagin de treballar d'una manera o d'una altra pel fet de ser dones. Estic d'acord amb el que han dit les dues companyes, som en casos molt diferents, la Rosa Maria és propietària, la Maite ha tingut un càrrec importantíssim, són situacions diferents, però bueno, jo per dir una cosa ja en principi, estic en contra de les quotes, ho he estat fins ara, molt en contra de les quotes i de la discriminació positiva, però amb matisos, a mesura que vaig avançant, amb matisos. Això, aquest matís m'interessa, sí, Maite. Sí, jo quan era jove, no trobava important el tema de les quotes, possiblement perquè no tenia l'experiència que tinc ara, i ara sí que crec que el tema de les quotes és una qüestió a defensar, perquè entre igual nivell de formació, per posar una dona és més complicat. Això jo per nomenar dones que estaven molt ben formades, no sempre m'era igual de fàcil. Per què? Hi ha una certa desconfiança d'entrada per part, en el meu cas no ho decidia sola, per part de les altres persones que han de prendre la decisió amb tu i que no són dones. Pues els homes desconfien de les dones perquè precisament per la qüestió de les quotes o de la presència de dones? Una certa desconfiança quan són llocs claus que s'han de prendre decisions importants o s'han de fer documents decisius per després prendre decisions de gran rellevància. Però perquè no se'n refien igual, clar, ella va estar al capdavant de la Comissió Nacional d'Energia, segurament deu parlar mai per experiència. Mai està explicitat. Jo només puc dir que sempre ha estat més difícil. Per un efecte del costum, jo crec, d'uns hàbits ser. I d'uns rols. Podria ser. Síndrome de la corbata. No vaig entrar mai a discutir quina era la raó perquè em costava més temps convèncer. O sigui, amb el ministre, quan era secretari general d'Indústria, s'hi havia de barallar. No, jo era president de la CNE i llavors a la CNE el personal directiu el proposava la presidenta i s'acordava amb el Consell. Sí. I no era igual de senzill un cas que l'altre. Després sempre s'acabava prenent la decisió raonable que havia proposat per descomptar la presidenta. Però no era tan fàcil, tan automàtic. Té aquest sentiment, vostè també?
Yo no, yo no me supo que sea un hombre o una mujer, yo trabajo con hombres y mujeres, y si hay uno que se opone, pues yo o me lo convenzo o me convencen, o digo, por mis huevos, que es así. Sí, ella fa servir algunas frases allà en conversa privada. Directament. Sí, que dites per qualsevol home, et posaries les mans al cap, però ella les fa servir. Sí, cap problema, no? No, yo digo que ellos los tienen redonditos, pero los tengo cuadrados ya topos. Sempre. I davant d'aquesta argumentació, ningú diu res. No. Però en el seu cas podria ser diferent, perquè vostè és la propietària, per tant, és com deia, qui paga aquestes 850 persones. No, lo que pasa que una mujer tiene ventajas. Una mujer es más sensible. Yo, por ejemplo, me acuerdo de cuando es su cumpleaños, que el niño no sé qué, y puedes reñir, pero el día siguiente das como un cariño. Yo tengo, la mayoría de la gente hace más de 20 años que está conmigo, y es una calidad diferente. El hombre es más frío. Yo no estoy de acuerdo. ¿No? Sí, sí, estoy de acuerdo. Está de acuerdo con eso, Maite Costa, son más fríos. Estoy de acuerdo en que la relación directamente, lo que es la instrucción, la decisión de una función, i l'exercici de la responsabilitat, no hi ha diferències. Ara bé, el que és la relació bilateral, per així dir-ho, una dona potser tenir més en compte alguns problemes personals o algunes característiques d'aquella persona que un home no tindria en compte. I que això és important. No ho sé, ajuda que la gent se senti més còmoda. Sí, hi ha més empatia. El dia a dia és molt important. Porque hay, es como familiar. Yo creo que se sientan conmigo, me hablan, es familiar. Vosaltres veniu de tres mons diferents, parlem d'edició de llibres, parlem d'economia i de la Comissió Nacional d'Energia i del sector de la restauració, en què potser en el sector de la restauració i en el sector econòmic hi ha molt més home que dona, i en el sector editorial, com ho definiries, Esther, en el teu cas? Hi ha moltes dones en el sector editorial, moltes dones, i sobretot en els càrrecs intermitjos. Hi ha moltes, és un sector que suposo que pels sous també hi ha més dones. Sí, segur que més que en els seus. Per tant, vosaltres heu hagut de manar d'una manera diferent o maneu d'una manera diferent perquè en el vostre entorn hi ha més homes que no pas dones? Jo no penso si és home o mujer. No. Jo no penso. No se us ha criticat més per ser dones? Sí, no, sí, no... això sí. Això sí, però... És a dir, la condició de dona canvia la mirada dels homes que són manats? En el meu cas, barrejat per el fet de ser catalana i barrejat per el fet de tenir una sèrie d'operacions molt complexes que vaig tenir que gestionar i que decidir i que podien ser objecte de... van ser objecte de discussió política, malauradament. Sí, sí. Llavors, jo crec que sí, que hi, per exemple, una premsa digital entrava en qüestions molt personals. Ja. Això en els homes no els hi passa tant, no? No soc conscient, potser que el que li ha tocat sí que ho és, no ho sé. Ho heu notat, això, que la condició de dona que té poder és més observada des d'aquesta perspectiva més privada o fins i tot de la manera de vestir-se, de funcionar, de com ets? En el meu cas no ho he trobat, però sí que veig que en el conjunt, i això sí que puc parlar pel conjunt, nosaltres ens fixem en com va l'Angela Merkel i tothom s'hi veu amb cor de dir si el trobem que fa goig o no, però no ens fixem com van els altres. El Cameron mai sents cap comentari sobre el seu vestit. Sí. Llavors, aquesta és una cosa afegida. Saps què ha fet a les americanes de Xavier Salamartín, diguéssim? Que l'únic que has comentat que amb ell ahir, per exemple, portava una americana magnífica de color verd. Acabes comentant-ho perquè és espectacular. Però els homes mai sents comentaris, no? No. Jo sí, jo me meto con los hombres. Ah, vostè. Però perquè no van ben vestits? No, porque lo que quiero es una atmósfera. Y entonces, pues, si van muy corbata, digo, pues aquí no te pongas corbata o aquí ponte no sé qué. O que haya una atmósfera... del local donde está mandando, esto sí, yo me meto. Y luego me meto muchísimo porque vienen muchas veces con unos shorts y unas cosas, gente a comer, que es una vergüenza. Los clientes directamente. Sí. Porque realmente tú has de ir vestido como va el camarero, por respeto al que te está sirviendo. Y hay gente que viene como con traje de baño y puedes ir cuando el camarero va con camiseta, pero el camarero va con americana, corbata y smoke y esto. No puedes sentarte. ¿Los turistas siempre o la gente de los turistas también? Sobre todo. Barcelona está considerada como si tú fuera en una ciudad, fuera un sitio de veraneo. ¿Y unos turistas concretos fan això o no? Bueno, sí, bueno. ¿Es pot ser transparent quan es mana? S'ha de ser transparent. S'ha de ser transparent. Crec que és una obligació.
més quan és una institució pública. Crec que les institucions privades també, perquè les institucions privades deuen als seus clients i les institucions públiques es deuen a la ciutadania. Però tots som, tant jo des del sector privat com des del sector públic, intento ser transparent. Jo crec que la circulació de la informació entre tots els que formen part d'un projecte comú és una cosa que ajuda a fer-los sentir més implicats en el que està passant. I per què passa que quan revisem les estadístiques, i ara ho tornarem a fer, i segur que aquest cap de setmana, quan sigui el Dia Internacional de la Dona, tornarà a sortir, no? Que les dones no acaben estant al nivell que han d'estar en relació a la seva presència en el món laboral a l'hora de prendre decisions. Les dones els hi costa més acceptar els càrrecs, renunciar a determinades coses? Li exigeix el poder unes renúncies que no està... A veure, això no vol fer? Jo crec que en primer lloc, ja que abans ho estàvem parlant a l'entrada, hi ha unes limitacions de l'entorn cultural que fa que dones molt, molt, molt capaces, en una determinada etapa de la seva vida, se'ls pugui fer una oferta laboral important i no estiguin en condicions personals de resoldre la seva vida privada i la seva vida professional. I a diferència dels homes, opten per la seva vida privada. Jo m'he trobat oferint a puestos de direcció a dones molt bones i que, com tenien nens petits, van preferir continuar de subdirectores. Sí. I vaig tenir, doncs vaig acabar posant algun director, que potser, perquè no em quedava altra solució i alternativa, sí, amb un concurs obert, públic, perquè havia aquesta limitació que acabo de comentar. Això passa. Després, també és cert que les dones tenim un cert pudor, no sé si és bo o dolent, més gran que els homes. Quan una dona no guanya un puesto amb el que aspira, que és una situació diferent a la que parlava abans, sempre pensa, és possible que l'altra persona estava en millor condicions que jo. El qual és una observació intel·ligent, però exclusivament femenina. Les dones es fan una pregunta, estic capacitada per aquest lloc? Sí. Faré servei aquí? És bo fer-ho. I els homes no ho fan tant? Jo crec que no ho fan. Jo crec que ja, perquè sempre hem hagut de demostrar més amb igualtat de condicions. Sempre hem hagut de demostrar més, llavors l'autoexigència la portem a l'ADN. La Rosa Maria fa que no, eh? La Rosa Maria discrepa. Va. No, jo discrepo, jo quan tengo gente santo. Però vostè quan li ha proposat que dirigeixi un dels seus restaurants dona? Jo he tenido algunes i luego... I li han dit, escolta, no estic capacitada. Per això quants homes li han dit no estic capacitat per això? Ni mujeres ni hombres m'han dit que no són capacitades, no. I he puesto hombres que acabo de un tiempo, hace poco, me di cuenta que no podía mandar. Y hay gente porque no saben mandar o porque no, y los saco, y es hombre o mujer. Y hay mujeres que también no me han funcionado. Yo creo que, bueno, Dios, como es hombre, nos hizo a las mujeres con la maternidad, y entonces esto es lo único problema que tenemos. Porque cuando somos mujeres, que esto entonces dejamos a Dios que lo había hecho diferente, pero como somos mujeres, hay momentos en la vida que todo no lo puedes hacer. Has de decidir por tu matrimonio, por tus hijos y por tu trabajo.